La Festa Major de Sant Cugat arriba carregada de propostes. Més de 250 activitats contempla el programa d'enguany, que comptarà amb actuacions com la de la Fura dels Baus, Oques Grasses o Albert Pla. Ens fixarem en d'altres aspectes potser menys coneguts per la població, però igualment vitals, que es treballa als bancs de sang, la donació de llet, mèdula òssia i teixits. La Sagrada Família de Terrassa compta des d'ara amb un orgue de 6 metres d'alçada, 5 tones de pes i 1.670 tubs. El govern andorrà ha atorgat les 3 primeres llicències per establiments rurals, un sector verge encara en l'oferta del país veí. Hola, què tal? Benvinguts a la Setmana del Vallès Occidental. Comencem parlant avui de festes majors. Si a principis de juliol tindrà lloc la de Terrassa, els vallesans, però, tenim abans una cita amb la Festa Major de Sant Cugat, que arriba carregada de propostes. Més de 250 activitats contempla el programa d'enguany, que comptarà amb actuacions com la de la Fura dels Baus, Oques Grasses o Albert Pla. Aquesta tindrà lloc del 26 al 29 de juny. La Festa Major de Sant Cugat arriba carregada de propostes per convertir el ciutadà en el protagonista de la celebració. Més de 250 activitats farceixen el programa d'enguany, que comptarà amb plats potents com la Fura dels Baus, Oques Grasses i Albert Pla. Sota el lema «La clau de la festa ets tu», la celebració tindrà lloc del 26 al 29 de juny i pretén ser una aventura en què cadascú descobreixi la ciutat i faci troballes inesperades. Hem de fer que tothom participi, que la gent participi de manera cívica, de manera responsable, però també aquests 4 dies doncs, de celebració de la nostra pròpia identitat i de la nostra manera de fer, que doncs, crec que aquest any presentem una festa major molt santcugatenca. La Festa Major combina tradició i modernitat per donar veu a tot el potencial cultural i social de la ciutat. El ball símbol de Sant Cugat, el Pagalí Joan, el seguici de Sant Pere i el 34è concurs de rossos compartiran programa amb la primera nit de terror zombi i la Fira de la Cervesa, entre d'altres propostes. Una comissió formada per entitats i ciutadans s'encarrega d'organitzar la festa, que enguany comptarà com a pregonera amb la Penya Regalèsia, una entitat amb 75 anys d'història que ha impulsat diverses iniciatives de cultura popular. Hem restaurat fonts, inclús n'hem fet una de nova, que és en el Camp del Miracle de Sant Medí. Hi ha hagut una part de la nostra penya que s'ha cuidat de restaurar el rellotge del monestir i ara només hi fan el manteniment també. Ha sigut molt important. Com en edicions anteriors, les activitats de la festa es distribuiran entre les places de Sant Cugat, que vertebraran la ciutat i es convertiran en els grans referents geogràfics de la celebració. D'aquesta manera, la cultura tradicional s'ubicarà a la plaça d'Octavià, el Parc de Ramon Barnils acollirà els grups de música santcugatencs i la plaça de Barcelona serà la seu gastronòmica de la festa. En aquesta ocasió, la celebració incorpora un nou escenari, el celler cooperatiu, que centralitzarà el jazz local. Aquest sistema de places el que aconsegueix és que hi hagi un recorregut i un moviment dinàmic dins del poble, perquè, com hem dit també anteriorment, en 3 minuts et pots situar a qualsevol plaça, i també hem volgut aconseguir que cada individu que participi a la Festa Major trobi la plaça que més li agradi, sigui una plaça o siguin diverses. Per als grups de cultura popular santcugatencs, els dies de Festa Major són el moment de sortir al carrer i lluir-se. Iniciatives com la matinada bastonera, l'actuació castellera, els versots dels Diables i el Correfoc mostren el millor de cada entitat. De les entitats de cultura tradicional fem activitats per la gent. Vull dir, la nostra activitat es fa al carrer i es fa per la gent del nostre poble, no? I el moment que més ens agrada és, evidentment, la Festa Major, no? A part de les activitats que són pròpies nostres, la Diada de Castells o la matinada bastonera, però quan està a Festa Major
és quan hi ha com una sobredosi de tradició, no? Les associacions locals també hi són presents amb propostes com els concerts de la Penya Blaugrana, l'Esport al carrer i la caseta del Centro Popular Andaluz. Tot plegat reunirà enguany 80 entitats. La caseta de CPA és un punt de trobada per tota la gent de la Festa Major. Vull dir que, i a més, nosaltres estem molt orgullosos de que vingui la gent a menjar, a veure i a passar-s'ho bé. Per primera vegada, la Festa Major comptarà amb una aplicació per a mòbils i tauletes on es detallaran totes les activitats amb els horaris i les localitzacions corresponents. El Castell de Focs posarà punt final a 3 dies de celebració. I si fa uns dies us mostràvem com funciona per a dins el Banc de Sang i Teixits de Terrassa i us vam explicar en què consistia la donació de sang i de plasma, avui ens fixarem en altres aspectes potser menys coneguts per la població, però igualment vitals, la donació de llet, medul·la òssia i teixits. I moltes mares doncs, no poden alletar els seus fills per una sèrie de problemes. Llavors el Banc de Sang el que ha fet ha sigut un banc de llet en el que els demanen les mares que estan alletant els seus fills i tenen suficient quantitat, que en donguin, i així nosaltres la preparem, volem controls i tot això, tota qualitat que toquen, i se'ls hi adona, i va dirigida als nadons prematurs, menys d'un quilo i mig, o sigui, menys de 32 setmanes de vida, i que necessiten aquestes defenses. Se'ls explica que primer han d'alletar el seu fill, i després, quan el seu fill ja està satisfet, si tenen suficient, la resta, la que els queda, recollir-la amb un biberó amb el tirallets. Fa bastant temps que m'estrec la llet perquè li pugui donar al meu fill, des que vaig deixar la baixa maternal, i llavors una part d'ella la congelava i una altra part doncs, la deixava en biberó. I part del biberó se'l menjava el meu fill i part d'ella doncs, no la feia servir, la llançava. I després del congelador, cap d'ella la faig servir al final perquè no la necessita. I llavors em sabia greu llançar tanta llet. I va ser quan, bueno, a base de passar aquí moltes vegades, deia, ets de donar llet, ets de donar llet, fins que un dia vaig vindre a preguntar-ho. I sempre he pensat doncs, que és millor que ho aprofiti un altre nen, no?, que ho necessiti, i va ser aquesta la raó principal. Nosaltres el que fem aquí és la recuperació de les cèl·lules mare que hem aconseguit en un pacient que necessita un trasplantament de medul·la òssia. Llavors se li ha donat un medicament per aconseguir que aquestes cèl·lules mare surtin a la sang, de manera que no s'hagi de fer com es feia abans, que el que fèiem era punxar la mèdula i amb moltes punxades aconseguíem aquestes cèl·lules. Ara amb aquest medicament la cèl·lula mare surt de la mèdula, la tenim a la sang i només fent una cosa similar al que seria una donació de sang, però bastant més llarga, s'aconsegueixen aquestes cèl·lules. Comporta una velocitat que necessita unes 4 o 5 hores, més o menys, habitualment, per fer tot el procés. Després de sortir d'aquí es tornarà a fer un tractament bastant agressiu de quimioteràpia, de manera que deixes el pacient pràcticament sense medul·la òssia, perquè el que ha fet és, el que hem fet és intentar acabar amb aquesta malaltia que tenia i després amb aquesta transfusió de la seva pròpia medul·la òssia recuperarà una altra vegada la funció celular. Aquí ens arriben les peticions de transfusió. Aquestes peticions les fan els metges dels malalts que estan ingressats aquí a l'hospital. Ens arriba la petició, sempre acompanyada de 2 mostres de sang del pacient, i amb aquestes mostres li fem les analítiques corresponents per trobar-li sang compatible en aquest pacient. Les proves bàsiques que es fan per trobar sang compatible són el grup sanguini, que és el bàsic, un estudi d'anticossos irregulars i unes proves creuades. Un cop tenim aquestes 3 proves fetes i hem trobat sang compatible i aquest pacient té la seva sang reservada per poder-la transfondre. Nosaltres, el Banc de Sang, col·labora amb la Fundació Carreras i amb RETMO, que és el registre de medul·la òssia, i el que fem és, bueno, doncs, les persones que estiguin interessades en donar medul·la òssia doncs, poden adreçar-se al centre de referència, que en aquest cas seria el Banc de Sang de la Mútua Terrassa, i poder fer aquesta donació. Es fa de 2 maneres, venir a donar només medul·la òssia o bé aprofitant ja que és donant de sang i fer la donació de sang i la medul·la òssia.
aquest tub d'analítica més els papers s'envien a la Fundació Carreras i allà totes aquestes dades es codifiquen i s'integren dintre de la xarxa mundial de donants de medula òssea. Això vol dir que la seva medula òssea pot ser compatible amb una persona d'aquí a Catalunya, com de la Xina, Austràlia o del Perú. És molt complicat ser compatible amb una persona. Qualsevol persona que vulgui ser donant pot ser que el dia següent trobi una persona que sigui compatible amb ell, com que mai la trobi. Els teixits, com molt bé explicar el títol, no? És un segment del Banc de Sang i Teixits i se n'encarrega de tot el que és l'extracció, preservació, emmagatzement i distribució de tot el que són els teixits. No? Els teixits s'extreuen i hi ha dues línies molt clares de donants vius, que habitualment són per un mateix, o de donants cadavèrics. No? Els donants vius habitualment extraiem per fer-ne uns subproductes, com poden ser els col·liris, o plasma ric en plaquetes, que serveix per reconstituir lesions articulars, i de donants cadavèrics, doncs serveixen per, bàsicament per substituir, no? Lesions osteotendinoses, musculars, o directament restitucions per patologies oncohematològiques, doncs substitueixen a l'os d'aquella persona afectada, no? El mecenatge d'un ciutadà ha permès que l'Església de la Sagrada Família de Terrassa compti a partir d'ara amb un instrument únic. Es tracta d'un orgue de 6 metres d'alçada, 5 tones de pes i 1.670 tubs. El músic i compositor i exdirector del Conservatori, Josep Freixes, molt vinculat a la vida de la parròquia, va decidir que volia regalar a l'Església un orgue. L'Església de la Sagrada Família està de celebració. El mecenatge d'un ciutadà ha permès que comptin amb un orgue de 6 metres d'alçada, 5 tones de pes i 1.670 tubs. Tot va sorgir quan el músic, compositor i exdirector del Conservatori, Josep Freixes, molt vinculat a la vida de la parròquia, va decidir que volia regalar a l'Església un orgue. Aquesta idea, amb un músic, perquè jo soc músic professional, surt en el moment que entres aquí, en el moment que entres pel que sigui i veus aquella paret allà que està demanant un orgue, I, esclar, han passat aquells 12 o 13 anys que vaig estar aquí, això, però molts més després, i sempre l'havia vist aquesta paret. Bé, un dia que veus que això seria una il·lusió de la vida i també et dones compte que la vida doncs, ja no té massa perspectiva, que ho has de fer, t'has de decidir. El responsable de la Sagrada Família va quedar sorprès i ha pogut veure com es materialitzava un somni. El dia que ven et diuen això sense esperar-t'ho, tens com un cobriment de cor, dius, caram, doncs era possible somiar això, no? Bé, suposem que no ho esperàvem, però tampoc ho desesperàvem, no? Un dia o altre es podria construir un orgue, per això hi havia el cor i la, diguem-ne, la voluntat d'aquesta parròquia de col·laborar al nivell musical de la ciutat a través de la litúrgia i d'altres coses. Ara la voluntat és que l'orgue s'inclogui en el culte, però també en la vida cultural i educativa de la ciutat. L'orgue serà un bon servei a l'acció cultural. Unes celebracions eucarístiques d'altra mena amb orgue doncs tenen una categoria i un sentiment més profund que sense. No? Un servei cultural, perquè pensem que, igual que Sant Pere, que, doncs la parròquia hauria d'oferir, d'acord amb l'Ajuntament i fos, amb entitats de la ciutat, doncs concerts de música adequada a l'orgue, doncs de tant en tant, no cada setmana, però amb certa freqüència. I finalment també una eina didàctica perquè pugui servir, perquè els nois i noies del conservatori que estudien orgue puguin doncs, assajar i aprendre i estudiar amb un instrument d'una certa, d'una gran categoria. No? Des d'aquella voluntat expressada per Freixes han passat 2 anys i un llarg procés de construcció artesanal en un taller de Torquemada, Palència. Una evolució que han seguit de prop tant en Josep Freixes com l'organista que en serà responsable. Un cop veus
la cosa tan bonica i tan treballada i saps que hi ha tanta feina, dius, això no té preu, eh? I no diré cap preu. He estat seguint tot el que he pogut al muntatge i és bé ser com quan és una criatura. Estàs 9 mesos, o nosaltres hem estat un any, des de l'11 d'abril de l'any passat, un any i un parell de mesos, hem estat, doncs, que s'anava fent l'orgue, i llavors ha sigut quan, com el moment d'un part d'una criatura, doncs és una qüestió molt emotiva. Fa molt poques setmanes que els especialistes han muntat peça a peça l'orgue a l'església del carrer Faraday i han buscat el millor so que pot donar en aquesta ubicació, on també s'ha tingut en compte l'estètica del conjunt. I com a obra d'art, doncs, també s'ha volgut que ha d'anar conjuntat també el moble que el conté amb l'església. Per això tenim aquests arcs a la façana, doncs, que són a l'inversa dels arcs que es repeteixen molt a l'església, i les gelosies, que estan dissenyades per l'esposa del Federico Acitores, l'Anna de la Cruz, que és la que dissenya les gelosies i que estan trets els vitralls que tenim aquí en el cor amb aquests àngels. Lo habitual és, per poder fer tot el repertori, tenir 3 teclats. Una composició, doncs, que es puguin interpretar tots els repertoris, pràcticament, des del repertori, doncs, pràcticament del Renaixement, tot i que és un sistema d'afinació temperat, vull dir, ha de ser temperat per poder interpretar el contemporani, els romàntics, l'època clàssica i barroca. El bisbe de Terrassa, Josep Àngel Saiz Meneses, ha presidit la benedicció de l'instrument abans de sentir les primeres notes el passat diumenge en una jornada on l'organista titular, Jordi Figueres, ha ofert un concert amb el nou orgue. I avui, per acabar, marxem a Andorra. Encara que sembli mentida, aquest país s'ha estrenat en el món dels allotjaments rurals. El govern ha atorgat les 3 primeres llicències per a un sector que ve a complementar l'oferta de llits del país. L'empresa R de Rural ha inaugurat fa pocs dies la primera borda rural del Principal, situada als Cortals d'en Camp i amb una magnífica panoràmica sobre tota la vall. Data del segle XVI i simbolitza el canvi de mentalitat de les famílies de tota la vida andorranes. Andorra s'ha estrenat en el món dels allotjaments rurals. El govern ha atorgat les 3 primeres llicències per a un sector que ve a complementar l'oferta de llits del país. A Europa el configuren 400.000 petits establiments, el que es tradueix en 3,5 milions de places ofertes cada dia. En percentatge, respecte al total de l'oferta de pernoctacions del vell continent, representa el 13% de llits. És cert que Andorra hem tardat més, no hi ha hagut demanda tampoc, possiblement per part dels nostres visitants. Val a dir que l'oferta amb altres tipus d'allotjaments turístics, en particular amb hotels, és molt important, amb la qual cosa és cert que el client que ha vingut aquí a Andorra, el turista que s'ha desplaçat a Andorra, històricament doncs, sempre ha tingut molt bones instal·lacions hoteleres i d'altres tipus. Possiblement aquesta proximitat entre natura i allotjament turístic no s'hagi reclamat excessivament per part dels nostres visitants. El que sí que és cert és que gràcies a l'esforç i sobretot a l'inici de tot aquest projecte que ho va iniciar l'Associació de Pagesos i Ramaders d'Andorra, per ells també això representava una possibilitat de diversificació de la seva activitat econòmica. L'empresa R de Rural ha inaugurat fa pocs dies la primera borda rural del Principat, situada als Cortals d'en Camp i amb una magnífica panoràmica sobre tota la vall, data del segle XVI i simbolitza el canvi de mentalitat de les famílies de tota la vida andorranes. Sí, això és una borda rural, està situada més a les afores del nucli urbà i doncs això era un pas previ, diguéssim, està situada aquí als Cortals d'en Camp i aquesta borda era el pas previ, diguéssim, a tota la zona d'accés als Cortals, a la vall dels Cortals. Llavors aquí és on es feia pujar el bestiar en primera instància cap a les pastures d'alta muntanya i al revés també a l'època on s'acabava l'estiu, abans que entrés l'hivern, doncs era l'últim lloc on els animals venien o tenien refugi abans d'arribar fins a les cases en camp. Ara s'ha transformat en un establiment amb totes les comoditats que combinen els aspectes més tradicionals amb la modernitat. Nosaltres ens enfoquem en un tipus de clientela de gent que busqui doncs, una sèrie
de potser de més personalitat, no, a l'hora de buscar un allotjament. Penso que cadascú a l'hora de quan fa un viatge, doncs busca el tipus d'allotjament amb el qual pretén doncs aconseguir el seu resultat del seu viatge. És a dir, nosaltres busquem un client familiar, potser una família, alguna gent que busca algun entorn natural, el fet de trobar coses autèntiques, potser és veritat que som de caràcter més rústic, doncs totes aquestes particularitats que fan que sigui totalment diferent, no, a lo que hi ha actualment i als llits dels hotels. Dins del reglament sobre els allotjaments rurals d'Andorra, en vigor des de l'any passat, s'hi estableixen dues tipologies. Per una banda, les bordes rurals ubicades en una zona més apartada i les cases rurals. Aquí estem classificant amb espigues i, de fet, tant per l'un com per l'altre tenim en compte diferents criteris, diferents ítems vinculats a l'entorn exterior del propi edifici, ja sigui casa o borda. Després tenim en compte, evidentment, tot el que són les estances, tota la part interior d'aquests allotjaments, que es poden dividir o bé amb habitacions, i en tres modalitats, de fet, de lloguer d'aquests allotjaments rurals, sigui amb habitacions, amb apartaments o amb casa sencera, amb edifici sencer, sigui casa o borda. Si anteriorment hem visitat una borda rural, ara és el torn d'endinsar-nos en una casa rural. Està pendent de rebre el vistiplau del Departament de Turisme, però Casa Mariola de Sornàs també opta a les quatre espigues. Es tracta d'un establiment amb més capacitat. Aquesta casa d'aquí és Casa Mariola, està situada aquí a Sornàs, i antigament doncs, era una part de Casa Bringuer. És una casa típica d'aquí del poble, tota la vida. Doncs aquí la descendenta d'aquesta família, una senyora que es deia Mariola, i va, diguéssim, de dot a la casa, de l'herència que li van donar, doncs va ser doncs, un tros de casa i va fer ella la seva pròpia casa, que va ser Casa Mariola. No? Aquí, a la part meva dreta de la casa, hi havia doncs, la seva estança familiar, diguéssim, on feien el seu dia a dia de la casa, i aquí a l'esquerra doncs, hi havia tota la part de el que és la cort i el paller, diguéssim, per englavar, per guardar l'herba i el bestiar. Els impulsors d'Erra de Rural fa 3 anys que van veure que al país hi havia manca d'aquest tipus d'allotjaments. Ha estat un temps en què s'han rehabilitat aquestes instal·lacions i la d'una casa rural que està ubicada al casc antic d'en Camp. És una inversió important que amb el temps esperen amortitzar. Les inversions varien una miqueta segons el nivell d'acabat de que vulguis. Nosaltres oscil·lem aproximadament a un entorn d'uns 1.500 euros al metre quadrat. Si més no, és un valor del nostre patrimoni. Des de RD Rural creiem que és important que es doni valor al patrimoni que tenim actualment aquí a Andorra i, si més no, donar-lo a conèixer, que també creiem que és important. Els preus oscil·len entre els 220 fins als 500 euros, depenent el nombre de persones que s'hi allotgin. També hi ha fins a 9 allotjaments de característiques rurals que ja han comunicat al govern la seva voluntat de convertir-lo en turístic. És a dir, ja de cara a l'any vinent, Andorra tindrà un centenar de places. I amb això acabem. Nosaltres tornarem la propera setmana amb més i millor. Que vagi bé.